nosaltres ho ha sigut al matí. Ara ja ho trobem normal. Continuem amb una altra música medieval, una mica posterior, 100 anys després. Això era més o menys del 1250, anem al 1399, una melodia del llibre vermell de Montserrat, un llibre en el qual els monjos van apuntar cançons i danses que feien els peregrins que anaven a l'abadia. Concretament és l'Stella Splendens i li ha donat un caràcter més reposat, més com de processó, que va molt bé també pels instruments de vent, que es veu que sovint fem processons, doncs en aquest cas una processó de fa 600 anys. Fem un gran salt en el temps i ens plantem al romanticisme, al final del romanticisme, amb una obra de Modest Mussorgsky, una de les peces que corresponen a la seva suite que es diu Els quadres d'una exposició. Suposo que ja sabeu que Mussorgsky va anar a veure una exposició de quadres d'un amic seu que es deia Victor Hartmann, però que malauradament ja era mort. Havia mort l'any abans, molt jove, 39 anys, i era un pintor i arquitecte, i li van organitzar una exposició d'homenatge. Va quedar tan impressionat pels quadres que va decidir fer una peça que representés la visita a l'exposició. No només mirant els quadres, 10 quadres, sinó també el passeig d'un quadre a l'altre amb unes peces que en van dir promenades, passejos. Doncs d'aquests quadres hem escollit el darrer, la Gran Porta de Kíev, un quadre en el qual surt una gran porta. Sabeu ja que és original per piano, però com que té colors molt especials, és unes peces que han estat instrumentades per orquestra per molts compositors. El més famós és Maurice Ravel, compositor francès impressionista, i bé, jo a partir de la part de piano hem fet aquesta versió orquestral que realment ja ens perdonarà Ravel, però
a subtilesa potser ens guanya, però a força la seva versió no ens arriba ni a la sola de la sabata, a força. Bé, a tots vosaltres, la gran porta de Kíev.